Lo Capitoli de Toulouse es el cor de la Vila Rosa. Aquesta bella plaça pública es envirada de bastiments històrics. La plaça del Capitoli ha una rica història que remunta a l'època romana. Al final dels segles, la plaça és venguda al centre polític de la vila. Lo bâtiment lo mai emblemàtic de la plaça és l'Hostal de Vila, conegut el nom de Capitoli, que alberga également l'Òpera de Toulouse et la Salle dels Il·lustres. Lo bastiment actual data del segle XVII, mas s'ha conegut de nombreuses renovacions. Lo Capitoli és un ensemble de bastiments de brico creats pels capítols a l'edat mitjana per instal·lar lo seti del poder municipal. De 1847 a 1789, los magistrats de la vila de Toulouse eren elegits cada annada pels diferents barris de la Vila Rosa per constituir le conseil municipal. Les 8 colonnes de marbre de la façade simbolisen los 8 premiers capítols. A l'època, Toulouse era divisida en 8 barris, los capitolats, cadun administrat per un capítol. Le nom de l'édifice ven també de leur nom, lo Capitolum és l'hostal común dels capítols. Duei, lo Capitoli de Toulouse és una de les comunes de Toulouse on se debanen de maridatges i és també lo seti del Consell Municipal. Dins lo teatre podem veure de peces de teatre o d'òperes. La Sala dels Il·lustres és una de les meravilles d'arquitectura i de pintura del fin del segle XIX. A l'exterior del monument hi ha una plaça, la plaça del Capitoli, on se debanen mantunes esdeveniments, com el mercat de Nadal, de concerts o de manifestacions. També, que hi ha una victòria esportiva importante del Stadi Toulousenc o del TFC, los jugaires venen al Capitoli per la celebrar amb los supportaires. Acullis també d'esdeveniments festius com el Carnaval o el Rebel de Minotaures en 2018. A l'entorn de la plaça hi ha de comercis i de restaurants. Al plafond de la galeria, de les arcades, del costat oest, les obres de Raymond Moretti il·lustren l'història de la vila. Al centre de la plaça del Capitoli hi ha una cruz de Toulouse dissenyada sus pavats, ornada del 12 signes del zodiac. A l'origine, emblema dels comtes de Toulouse, és ara el símbol d'Occitània. La plaça ha també donat son nom a l'estació de metro Empire Melbourne.